Moltes gràcies per obrir les seues cases i deixar-me compartir un moment del seu temps. Desitge sincerament que estiguen bé i que en aquestes dates es troben en companyia d'aquelles persones que volen. Soc conscient que són molts, encara, moltes persones que passen per serioses dificultats, que són moltes les persones que no troben treball i els costa arribar a fi de mes. Famílies que han perdut l'esperança i senten el fred de la soledat. A totes elles vull adreçar-me les meves primeres paraules, paraules d'ànim i de suport. La Generalitat respon a una societat solidària i treballa per ajudar-los, perquè ningú entre nosaltres es queda al marge. Valencianes i valencians, em dirigisc a vostès amb responsabilitat i humilitat des del Palau de la Generalitat, des del cor institucional de la Comunitat Valenciana, en este despatx que tinc l'immens honor d'ocupar durant aquests 3 anys. Enguany coincideix el 600 aniversari de la Generalitat amb la celebració dels 40 anys de la nostra Constitució. 600 anys d'arrels profundes, 40 anys de democràcia. M'agradaria subratllar el simbolisme d'esta coincidència. La Generalitat, com a institució que al llarg de la història ha expressat la nostra voluntat d'autogovern. La Constitució, com a acord per a la convivència, que ha propiciat una societat moderna, il·lustrada, compromesa amb els valors de la llibertat, la igualtat i el pluralisme polític. Identitat valenciana integradora i valors democràtics. Aquestes són les credencials d'allò millor que som. Amb aquesta força compartida hem recuperat el respecte d'Espanya i el respecte per nosaltres mateixos. Era urgent alçar la hipoteca reputacional, fer fora la corrupció i acabar amb la crispació. I ara la societat valenciana és un espai d'honradesa, de diàleg i d'estabilitat. L'estabilitat com un actiu que enfront del que ocorre per desgràcia en altres territoris es converteix ara en referència. Fa una setmana les Corts van aprovar els pressupostos, per 4a vegada consecutiva, i en forma i temps. Només 3 comunitats ho han fet. I a més, si m'ho permeten, així en un clima d'enteniment i fraternitat. És possible entendre la política com discrepància i acord sense crispació? Jo crec que sí. Per això agraïsc a tots els grups polítics que hagin aconseguit ser un exemple de concòrdia des del respecte a les diferències. Aquesta política ha propiciat acabar amb els copagaments, que hàgim recuperat la sanitat universal i finançat els tractaments per a malalts d'hepatitis C o que per primera vegada els llibres de text per a xiquets i xiquetes siguin gratuïts. A més, en aquests anys, la nostra economia s'ha enfortit i ha creat més de 200.000 llocs de treball en un context de seguretat jurídica i de concertació entre empresaris i sindicats. Ells són els veritables protagonistes. Ho estem aconseguint amb personalitat pròpia, amb una cosa que defineix una societat avançada, creixement econòmic i justícia social al mateix temps. En definitiva, hem recuperat el sentit d'allò que significa la democràcia social. Tanmateix, per supost, encara queda molt per fer. Massa joves no tenen les oportunitats que se mereixen i sorgeix l'incertesa en sectors com ara el citrícola o l'automoció. Davant d'aquestes incerteses, no tinguen cap dubte, el Consell estarà on ha d'estar sempre, al seu costat, independentment de qualsevol altra consideració. Serà així, amb tota la convicció, en aquestes qüestions com en altres que són irrenunciables i fonamentals per a nosaltres, com ara el canvi del model de finançament autonòmic o les inversions justes de l'Estat, que ara per fi ja hem blindat en el nostre Estatut. Estem encara lluny d'on volem arribar. I ara se'ns presenta una gran oportunitat, l'oportunitat valenciana, l'oportunitat de convertir-nos en una de les regions més innovadores, pròsperes i dinàmiques d'Europa. Això sí, sense fantasies, sense estridències i sense dreceres. Aconseguir aquestes metes està a les nostres mans.
ha de ser a través del treball, de l'esforç, de la cooperació. Vull expressar la meva absoluta confiança en la capacitat del poble valencià, en les nostres idees, projectes i il·lusions, en el vostre talent i compromís, en el teu esforç i creativitat. Vos propose renovar el contracte social valencià que ha de tindre com a fita la creació d'ocupació, la igualtat d'oportunitats i la democràcia. No es tracta d'un camí fàcil. Mai ho ha estat fàcil. Com la història ens ensenya, la democràcia no és irreversible. És fàcil caure en la tentació d'acudir a respostes tan simples com equivocades. Respostes que menyspreuen la nostra autonomia política o menyspreen el feminisme. Respostes contra la igualtat real de dones i homes que ignoren el terrorisme masclista, que és sense dubte el gran combat social del nostre temps. Davant la violència de gènere no es pot retrocedir ni un pas arrere. La solució als nostres problemes no vindrà de l'enfrontament ni de buscar culpables. Naixerà del nostre esforç, del treball comú, d'estar units. Parlem amb persones ara, estos dies, que no pensen com nosaltres. Utilitzem les xarxes socials com a lloc de trobada i no com a trinxeres de la intolerància. Contrastem la informació, reivindiquem el dubte. Així es construeix la convivència. Estos dies hem vist en moltes celebracions, en moltes cases, que el Nadal és valencià. Cap comunitat autònoma té tants de productes vinculats a aquestes festes com nosaltres. El torró, el cava, els joguets, els cítrics o el raïm que esta nit prendrem per a desitjar-nos sort. Però de tot el que em sent més orgullós, com a ciutadà i com a president, és del valor de la solidaritat del poble valencià. Especialment d'aquella solidaritat que naix de gent anònima, que no busca cap benefici personal i que cada dia més fa més gran l'ànima de la nostra terra. Ho hem vist en moltes ocasions, com en l'Aquarius, i ara ho hem tornat a veure amb la tripulació del pesquer Nuestra Madre de Loreto de Santa Pola. Ells ens representen i són els millors ambaixadors del poble valencià. Són exemple de llegat de la nostra gent de Castelló, de València, d'Alacant, de les persones que tots els dies, avui i ara, s'alcen a treballar per a tirar endavant a les seves famílies, per a donar-los un futur millor. Eixe és el camí. Valencianes i valencians, 2019 serà un any decisiu. En el marc d'estabilitat que hem construït, ara sumem empatia, sumem esperança, sumem amor a aquests valors, al valor de la llibertat, de la igualtat, del respecte als altres. Deia Miguel Hernández, basta mirar porque se cubre de verdad la mirada. Si mirem les coses com són, si mirem el que hem aconseguit, si mirem el que podem aconseguir, estem en condicions de fer una societat en la qual els nostres fills i filles, els nets i les netes, els nostres estimats, podran decidir el seu propi projecte de vida. Un futur amb les màximes ràfegues de felicitat. Aquest és el meu desig. El desig per a vostès, per a cada una de vosaltres, per a tu. Feliç any 2019 i moltes gràcies.